Les 8. A aquesta hora comencem un nou Comarca Informatiu per saber què ha passat a prop de casa. Benvinguts. Batalla de l'aigua al Pla de Sant Joan, divendres 29 de setembre del 2023. Titulars. L'estat de les canonades de l'aigua a Sant Joan torna a centrar el debat en el ple municipal. El govern acusa l'oposició de difondre informacions en benefici propi. També s'han aprovat noves ordenances municipals. Les obres per millorar l'accessibilitat del pont de Calatrava estan paralitzades per un desacord entre la direcció d'obres i l'empresa constructora. No es posen d'acord sobre els pilotatges de l'estructura. La cinquena edició de la Bienal del Metall de Can de Bànol se celebrarà el cap de setmana. Aquesta edició s'ha reformulat i arriba amb diverses novetats, amb l'objectiu de potenciar-la i fer-la créixer. El derbi entre el Camprodon i el Can de Bànol centra l'actualitat esportiva del cap de setmana amb dos equips necessitats de la victòria, mentre la Badesenc vol continuar amb les ratxes esportives. La pujada d'alguns impostos i l'aigua han estat els dos punts centrals del ple ordinari del setembre a l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses. Esquerra ha retret a l'equip de govern que s'augmentin impostos com el de béns immobles i també demana que s'arregli la canonada que abasteix d'aigua al poble, la qual cosa ha generat debat. Sant Joan de les Abadesses va celebrar el ple ordinari del mes de setembre amb diversos punts a tractar, però es va centrar sobretot en l'aprovació de diferents ordenances municipals. Una de les que més debat va generar és la de pujada d'alguns impostos, la qual cosa ha criticat el grup a l'oposició, Esquerra Republicana. Un cop més, l'equip de govern el que fa és incrementar els impostos de Sant Joan de les Abadesses, no? Impost de béns immobles, les plusvàlues, l'impost de construccions, l'impost d'activitats econòmiques. Per tant, creiem que l'Ajuntament el que té, o l'equip de govern el que està fent, és voler recaptar més per eixugar aquest deute tan important que quasi bé arriba als 13 milions d'euros i que, per tant, l'està eixugant a costa de l'acció dels ciutadans i ciutadanes de Sant Joan de les Abadesses. L'equip de govern assegura que és una mala notícia haver de pujar els impostos, però que es tracta d'un tema de responsabilitat i no amb afany de recapte, com assegura l'oposició. Hem modificat alguns impostos i taxes, bàsicament per incrementar el 2,6%, que de fet era l'increment de l'IPC interanual entre agost i agost. De fet, avui s'ha publicat que tenim un IPC d'un 3,5%. En tot cas, és molt mala notícia i, de fet, nosaltres acabem a contracor pujant impostos i taxes. Bàsicament, per un tema de responsabilitat, el que no podem fer és congelar els impostos tinguent una realitat paral·lela d'increment de costos de tot tipus. L'altre punt que va copsar l'atenció del ple és l'estat deteriorat de la canonada d'aigua que abasteix el poble. És un tema que ha portat cua en els darrers dies i que Esquerra Republicana va voler treure a la palestra altra vegada per insistir en posar-hi solució. És evident que en època de sequera hem de ser coherents i hem de treballar en aquest sentit, però al final l'administració que reclama aquest bonus de l'aigua, aquesta voluntat d'estalvi al ciutadà, el que no pot és dir-li que estalviï quan té la canonada principal que abasteix la població en mal estat. Per tant, el que demanem és que primer resolgui el problema de la canonada, que l'Ajuntament, l'equip de govern, assumeixi la responsabilitat que li pertoca a l'hora de millorar aquesta canonada. Des del consistori asseguren que s'està treballant per trobar el finançament necessari per arreglar la canonada, lamentant que l'oposició, segons diuen, difongui informacions poc concretes en benefici propi. En qualsevol cas, el ple va aprovar les dues ordenances relacionades amb l'estalvi d'aigua en temps de sequera. En tot cas, també una ordenança que només s'activaria en moments excepcionals en què una administració realment decretés una llei en aquest sentit i que, per tant, des de Sant Joan, a través d'aquesta ordenança, ja podríem aplicar determinades mesures d'excepcionalitat per l'estalvi d'aigua en què tots plegats hauríem de mirar d'atendre. L'altra ordenança relacionada amb l'aigua va dirigida a controlar que la població en faci un ús eficient i responsable. Totes les ordenances del ple es van aprovar per majoria amb els vots del grup de Més. I nou revés per les obres del pont de Calatrava de Ripoll. La direcció d'obres i l'empresa constructora no es posen d'acord en com han de ser els pilotatges que aguantin l'estructura de la nova passera. Una situació aquesta que endarrereix l'obra i que el consistori espera resoldre en breu.
Les obres per construir una passera al pont de Calatrava han sumat un nou entrebanc. Tot i que ja han fet dos pilotatges del nou pont, la constructora defensa fer-ne uns altres que són més lleugers. La direcció d'obra no ho veu amb bons ulls. Una discrepància que ha aturat les obres fins que es trobi una solució. La problemàtica que ha passat és que la direcció d'obra va projectar uns fonaments, que es va fer el projecte i el pressupost amb aquests fonaments, i la constructora sembla ser que vol fer els seus fonaments, perquè ella comenta que aquests fonaments eren sobredimensionats per aquest tipus d'obra. Llavors va fer els pilotatges ella, n'ha fet dos de fonaments, però la direcció d'obra no li accepta. I ara què passa? Doncs estan decidint aviam si accepten aquests fonaments previ pago d'una nova consulta, aviam si són correctes, o bé han de continuar amb els antics, amb els que han de fer realment. Des de l'Ajuntament estudien les vies per resoldre el problema que poden passar perquè l'empresa renuncia a l'obra perquè no li surten els números. Des del consistori, però, s'espera que arribi a un acord entre les parts. Aviam, es poden prendre accions. Aviam, nosaltres preferiríem que arribessin a un acord la direcció d'obra i la constructora, amb els fonaments que hi han d'anar realment, o amb aquests, si realment, segons altres estudis, són correctes. Però, lògicament, poca cosa podem fer si ells es posen d'acord. Al final podem fer fora l'empresa constructora i que ens indemnitzi per mala praxis, perquè ha fet un pressupost a la baixa. Sigui com sigui, el consistori espera resoldre aquesta situació en dues setmanes perquè tota la situació endarrereix les obres i més si cal tornar a fer una contractació. Nosaltres hem proposat a final de mes aclarir el tema. O se'n va la constructora o ens acaben l'obra. I llavors hem de buscar l'altra, licitar l'obra amb una altra constructora. Ens hem proposat a final de mes aviam què passa. El projecte de l'obra, que va començar amb l'anterior equip de govern, ha anat sumant retards. La zona es troba en un terreny inundable i això ha dificultat trobar una solució tècnica que complís amb les necessitats i els requeriments. La comprensió lectora dels nens i nenes de primària ha caigut en 7 punts en els últims 5 anys i la preocupació entre les famílies creix. És per això que promoure la lectura entre els més petits s'ha convertit en una necessitat i que Endavànol ara ha fet un pas endavant i ha engegat un club de lectura infantil. L'èxit que ha tingut és tan gran que d'un únic grup que hi havia previst inicialment s'ha hagut de passar a 3. El Centre Cívic de Can Davant ho ha acollit la primera reunió informativa sobre el Club de Lectura Infantil que s'engegaran les pròximes setmanes a la vila. Es tracta d'una activitat promoguda per l'AFA de l'escola amb la col·laboració del consistori que s'ha tirat endavant gràcies a la demanda de les famílies. El club anirà destinat a alumnes que es troben en edat escolar i té com a objectiu promoure la lectura i millorar la comprensió lectora dels més petits. Pues des de l'AFA del Tei Pirineu es van posar en contacte amb l'Ajuntament per veure si volien fer una mica de suport a un projecte que tenien, que era fer un club de lectura infantil. Que per nosaltres ara l'educació és molt important i degut també als resultats que hem tingut justament de la comprensió lectora a Catalunya, que ha disminuït molt, creiem que és molt important poder invertir en l'educació. I a nosaltres ens fa molt feliç doncs, poder recolzar aquest projecte. L'èxit de participació ha estat tan gran que d'un únic grup que hi havia previst inicialment s'ha hagut de passar a 3 amb 24 alumnes interessats, una xifra que preveuen que vagi a més un cop hagi iniciat el projecte. Els grups s'han dividit en funció de l'edat i cadascun estarà presidit per un personatge literari. Mouli, Alícia i Rònia són els noms escollits. L'objectiu és tractar una temàtica diferent cada mes a través d'un llibre concret. La dinamitzadora del club serà la Montse Maestre, qui ja té experiència en l'àmbit de la comarca. Cada mes llegirem un llibre. Intentarem que cada mes sigui una mica temàtic, així que un mes, per exemple, puguem dedicar-lo al còmic, un mes el podem dedicar a la poesia, un altre mes el podem dedicar al personatge propi que tenim el nom del club, etc. I els nens i les nenes s'hauran de llegir a casa un llibre mensualment. Clar, una lectura és un acte molt individual, no?, que fas tu amb el llibre, però quan vens al club de lectura passa de ser un acte individual a ser una cosa col·lectiva. Compartim sensacions, opinions, interessos, debatem sobre els personatges, etc. I té una riquesa afegida convertir en col·lectiu allò que d'entrada és un acte purament individual. Es tracta d'una activitat extraescolar que tindrà lloc fora de l'horari lectiu. Aquest dijous ha tingut lloc la primera reunió informativa i de cara a les pròximes setmanes ja s'engegarà el club de lectura en si.
Moltes entitats han posat sobre la taula la manca de relleu per part dels joves a les juntes. La darrera en posar-hi l'accent ha estat el Ripollès.cor, una entitat amb més d'una dècada de trajectòria que posarà punt final perquè no hi troben persones que tinguin ganes de posar-s'hi al capdavant. L'associació El Ripollès.cor, que va néixer fa més d'una dècada amb la finalitat de ser un punt de referència comarcal en qualsevol qüestió referida a la salut cardiovascular, ha anunciat que es dissoldrà. El seu president, Carles Mauri, ha assegurat que aquesta és la intenció de la Junta. La manca d'implicació de membres joves en aquesta entitat n'ha estat el factor decisiu. La Junta som tots grans, per activa i per passiva hem buscat gent per la Junta, no hi ha hagut maneres. Bueno, aquest any es liquida, no? Per desgràcia. Tot el que neix s'ha de morir. Es va muntar molta il·lusió, la Junta alguna s'ha anat canviant, però esclar, en general som gent gran, som els mateixos que vam fundar pràcticament l'associació, la Junta. Clar, arriba moments que la gent diu, tu ja n'estic tip, no? L'associació es va constituir el 17 de març de 2010 amb visió comarcal. Es tracta d'una entitat d'acollida a les persones amb problemes cardiovasculars i les seves famílies, però també treballa per a sensibilitzar la comarca sobre la importància de realitzar una bona prevenció en aquest àmbit. La xarxa de socis s'ha estès fins a més de 150 persones. Han treballat perquè el Ripollès sigui una comarca cardioprotegida amb la compra de desfibriladors. Una tasca solidària i de voluntariat amb la responsabilitat i el compromís com a pals de paller en la qual s'ha intentat involucrar en el projecte Gent Més Jove, però no ha estat possible. A la segona part de l'informatiu repassem què podem fer aquest cap de setmana al Ripollès. Fins ara. Segona part del Comarca Informatiu, Can de Bànol gaudirà de la Bienal del Metall del municipi en la seva cinquena edició. L'esdeveniment, farcit de novetats i propostes per a tots els públics, vol que aquest 5è aniversari serveixi per consolidar la proposta i que tregui molts visitants a la vila per expandir el coneixement sobre la forja i el metall. Torna la Bienal del Metall de Can de Bànol. Aquesta cinquena edició de l'esdeveniment començarà d'aquí a una setmana, divendres que ve, i tancarà el diumenge. La idea de l'Ajuntament ha estat ampliar les propostes amb novetats lúdiques, educatives i formatives per consolidar aquesta Bienal al municipi. El tema no és només lúdic, sinó que també tenim una part professional que debatrem sobre el futur d'aquest sector. Estem parlant de fer una fira on estem explicant com era el passat, però també hem de parlar del present i del futur. Aquí tindríem el ferro, els romans ja treballaven el ferro, passem per l'època medieval, molt important, i arribarem a l'època present, on el ferro, el metall, té molta més presència del que ens pensem. Diguem que no és tan sols un espai lúdic, sinó que també estarem aprenent tant història com present i futur d'aquest sector, que és el que volem aquí a Can de Bànol, treballar des de la història, treballar el present per tenir un bon futur. Entre les propostes hi ha una conferència del forjador radicat a Alpens, Enric Pla Montferrer, que ha treballat a la Sagrada Família, o també una taula rodona d'empresaris relacionats amb el sector del metall. A més, es farà la reproducció d'una batalla medieval. Fan servir les arts marcials utilitzant combats medievals. Els combats es lluiten de 3 contra 3 i cada grup de lluitadors el formen 5 persones. Les armes que fan servir són espases i destrals sense fil i masses. I en altres modalitats també es donen cops de puny i coces. També hi ha una melee al final dels combats que lluiten tots contra tots i allà tot s'hi val. No seran les úniques idees que es portaran a terme. També es proposa una gimcana per fer en família i altres activitats variades per atreure visitants al poble al llarg de tot el cap de setmana. Serà el cap de setmana que ve, però ara mirem què podem fer aquest cap de setmana al Ripollès.
Últim dia de setembre i primer d'octubre, el Ripollès acaba el mes i enceta un de nou amb un cap de setmana ple d'activitats. L'Inspira i el Discovery Walking són dues de les propostes amb més pes, però a banda d'aquestes n'hi ha un munt més. Dissabte a Camprodon, identificació datat i sexat de rapinyaires a través de la muda. La proposta s'allargarà tota la jornada, amb inici a la plaça Santa Maria a 3:15 del matí. Continuant amb el medi ambient de la vall i sense moure'ns, a l'Espai Cultural Cal Marquès se celebrarà la primera simposi de natura i excursionisme durant tot el dia. Deixant de banda l'entorn, és el torn de la cultura. A les 11 a la biblioteca, Club de Lectura amb Sílvia Planes i les filles de Sara. L'última proposta del municipi és la marxa de torxes a partir de la 1 de la matinada amb sortida a l'escola Doctor Robert. A Ripoll torna el casalet del dissabte amb activitats per a infants de 5 a 12 anys. Serà, com sempre, el galliner, de 10 a 1 del migdia. Just davant, a la biblioteca, a les 12, Club de Lectura d'Adults amb comentari col·loqui del llibre El llapis vermell, d'Oriol Moles. Ja al vespre, 9:15, primer concert d'orgue amb motiu de la restauració i ampliació de l'orgue del Reial Monestir. Diumenge, les activitats es mouen entre Camprodon i Ripoll. A la vall, a Cal Marquès, més concretament, inauguració de l'exposició de Fernando Vila, dibuixos i pintures, a les 12 del migdia. Diumenge és sinònim de ball. La sala Eudald Graells es transformarà en una gran pista a partir de 6:15, aquesta vegada amb Joan Vilandenc. Però també hi ha propostes que s'allarguen durant tot el cap de setmana, com per exemple el Benvinguts a Pagès, la Festa Major de Set Cases o la de la Colònia Estabanell i Cavallera, que ofereixen activitats musicals, culturals i pels més petits, però també pels més grans. Tercera jornada i segon derbi de tercera catalana al Ripollès. Camprodon i Can Davano buscaran el primer triomf del curs. A quarta catalana, el Ripoll vol continuar imbatut, mentre la Ribetana vol allargar la bona dinàmica. Per altra banda, dissabte arrenca la Lliga de Futbol 7 femení amateur. Si a la segona jornada teníem el primer derbi ripollès de tercera catalana, a la tercera ja arriba el segon. Unió Esportiva Camprodon i Unió Esportiva Camp de Bànol s'enfrontaran el dissabte a 4:45 de la tarda al camp de la Vila de Camprodon, amb un objectiu comú, aconseguir la primera victòria de la temporada. Els locals venen d'encaixar una inesperada derrota al camp del Sant Joanenc i volen refer-se davant la seva afició, sumant 3 punts que els permetin agafar moral. Estem en una situació bastant similar amb el Camp de Bànol. Evidentment, el Camp de Bànol sabem que és un equip que ve bastant amb jugadors l'any passat, on realment tenen una manera de jugar bastant similar una miqueta a la nostra. Vull dir, és un equip que intenta tractar bé la pilota, intenta generar en funció a la posició de la pilota i ser un equip agressiu. Per tant, jo auguro un partit complicat a casa, on realment nosaltres haurem de millorar moltes coses que no vam fer bé aquest últim partit. A l'altra banda, el Camp de Bànol ve de perdre amb contundència el primer derbi del curs davant l'Abadesenc, per 0-3. Els homes de Blanco i Bassaganya hauran de millorar defensivament si volen treure quelcom positiu de la vall de Camprodon. Igual que el tècnic local, saben que s'enfronten a un equip amb una dinàmica semblant. I el Camprodon necessitat igual que nosaltres, no? Estan amb un punt, crec, igual que nosaltres. Ells potser amb una mica més de pressió pel fet de jugar a casa, però crec que tenen molt bona equip i que han tingut partits també complicats igual que nosaltres. No? El Club Esportiu Abadesenc, per la seva banda, vol allargar el ple de victòries sumant els 3 punts a casa davant el Fontcoberta, un equip sempre compacte i incòmode. Els santjoanins arriben en un gran moment després d'imposar-se amb claredat a Camp de Bànol i desplegar amb encert el seu joc. Dissabte a les 4 de la tarda rebran un equip que encara no ha sumat cap punt, amb dues derrotes per la mínima. A quarta catalana, el Club Futbol Ripoll vol allargar la bona dinàmica fora de casa, al camp del Riudeperes, dissabte a les 4 de la tarda. Els ripollesos estan en la zona alta de la taula després d'encadenar 2 triomfs i volen el tercer contra un conjunt que ha perdut els 2 primers duels de la temporada. Tot i això, des de la banqueta asseguren que no s'hi val a confiar-se i que cal anar partit a partit. Just hem començat a intentar saber a què juguem, tant amb pilota com sense. Llavors, ja ho veiem, no hi ha cap rival, no podem donar per fàcil ni un rival, i si no ho fem al 100%, ja veiem el que passa. Llavors, hi ha moltíssims aspectes encara per seguir treballant.
El Club Futbol Ribetana arriba a la tercera jornada de Lliga amb la moral pels núvols, després d'aconseguir els primers 3 punts del curs al camp del Montesquiu. Dissabte a les 6 de la tarda rebran el Torelló B, amb ganes d'assolir una altra victòria que els ajudi a escalar posicions en aquest inici de temporada. La Lliga de Futbol 7 Femení Amateur arrenca aquest cap de setmana pels equips ripollesos. La FEC Vall del Ter debutarà el dissabte, a 6:45 de la tarda, rebent el Club Futbol Camallera. L'Atlètic Ripoll, per la seva banda, arrencarà la Lliga com a visitant, diumenge a 6:45 al camp del Club Futbol Les Preses. D'aquesta manera, tots els equips de futbol sènior de la comarca hauran arrencat les seves respectives competicions. Hoquei, patins, bàsquet, rugby, tenis, taula. Aquestes són les disciplines que es podran veure al Ripollès aquest cap de setmana. L'Hoquei Club Ripoll i la Unió Esportiva Ripoll busquen la primera victòria de la temporada, mentre que el bàsquet Can Davano, el Ripollès Rugby Club i el tenis taula Ripoll esperen debutar aquesta temporada sumant els primers punts. Cap de setmana d'inici de competicions, perquè fins a 4 disciplines de poliesportiu es disputaran a la comarca. A l'inici de l'hoquei i el bàsquet s'hi sumen el rugbi i el tenis taula. Entre els equips que jugaran a casa hi ha l'hoquei Club Ripoll, que continua buscant la primera victòria de la temporada. Els de Francesc Carmona rebran aquest dissabte a 8:15 del vespre el Solideu Sant Cugat al pavelló municipal, un equip que tampoc ha estrenat encara la puntuació. Un dels equips que ja va iniciar la Lliga la setmana passada, però que ara s'estrenarà per primer cop a casa, és la Unió Esportiva Ripoll. Els de la capital van caure en el primer encontre del curs, però confien en trobar la victòria aquest cap de setmana, aprofitant la pista a favor. Serà aquest dissabte a 6:45 contra el Club Bàsquet Sant Narcís, que també va perdre en la jornada 1. D'altra banda, el Club Bàsquet Can Davano debutarà per primer cop aquest dissabte a 6:15 de la tarda, però ho farà a domicili a la pista del Sant Joanenc. El primer encontre va quedar ajornat, per tant, serà el primer maig que disputaran els Can Davanolencs aquesta temporada. Entre els equips que també s'estrenen hi ha el rugbi, que jugarà a casa rebent el Químic B, i el Club Tenis Taula Ripoll. El tercer estatal debutarà a la pista del Ripollet aquest dissabte a 4:00, mentre que l'equip de preferent, per contra, ho farà a casa rebent el Bàscara. Aquest cap de setmana, aquest dissabte, se celebra a Ripoll el Festival Inspira. De seguida parlem amb un dels protagonistes. El nom, diguéssim, a sobre l'escenari és en Pau, del Pau Petit, i qui ens acompanya és en Siddhartha Varga. Siddhartha, bon vespre, gràcies per estar amb nosaltres. Hola, què tal? Encantat. De seguida parlem amb ell. Abans, la previsió del temps. Torna la rutina amb ulleres noves. Aprofita la promoció de Garriga Òptics. Muntura més lents antireflexants per 69 euros i no et perdis res amb les teves noves ulleres. Garriga Òptics, des de 1888, al vostre servei. Aquest temps que tenim ens fa anar de corcoll, perquè no sabem ni en quina època de l'any estem, ni quina roba posar-nos, és que fa massa calor. Hola, què tal? Molta gent contenta perquè des del punt de vista social es poden fer moltes coses al ras. Potser millor que no passi a estar plovent. Però la veritat és que aquestes temperatures estan sent força més altes del que és habitual. De fet, doncs, a hores d'ara ja és època de començar a plantar cols, bròquils, espinacs, coses d'hivern, però la veritat és que amb aquestes temperatures podríem estar plantant encara tomàquets o cogombres. Un temps, doncs, justament parlant de tomàquets, que estarà dominat per una mena de tomàquet rosa ple. Què és això? Doncs una situació molt estable que tindrem a l'atmosfera al llarg dels propers dies. Mireu, aquesta és una imatge que es diu del geopotencial. Ens diu, bàsicament, on es mouen els anticiclons i les depressions a l'alta atmosfera. Mireu aquí la península Ibèrica, aquí estaria tot el contorn d'Espanya, de Portugal, i mireu aquesta forma de campana molt vermella, de tomàquet rosa ple o cor de bou, que ens ve des de l'Àfrica. Això es diu la campana africana, i quan veieu un mapa del temps d'aquesta manera, vol dir que la calor a destemps i el temps completament assolellat seran la norma. I a més, aquest tipus de situacions són molt tossudes. Els hi costa molt moure's, per tant, sembla que aquesta dinàmica de temps estancat encara li queda corda al llarg de la setmana que ve.
De moment, el temps de demà serà doncs calcat el d'avui, o el d'ahir, o el de fa 3 dies. Un sol força dominant gairebé tot el dia a totes les comarques catalanes, 4 núvolets prims per decorar el cel. El vent serà molt feble, sobretot girant cap al sud una vegada doncs arribi al migdia. Vent del sud a totes les comarques, per tant, mar molt plàcida. I mireu quines temperatures. Al matí sí que farà molta fresca, sobretot al Pirineu. 10-11 graus, cas de la Seu o Ripoll. Però ja tarda, doncs, que passarà dels 30 graus. Moltíssima diferència de temperatura. Arran de mar, demà al matí despertarem amb molta suavitat. Mireu a Barcelona. A molts barris no es baixarà aquesta propera matinada dels 24 graus. Per tant, Sant Tornem-hi amb les mínimes tropicals. Però la tarda ja diem calor a tot arreu. I el diumenge, 1 d'octubre, no 1 de juliol, 1 d'octubre, doncs 4 núvols al matí a la costa barcelonina i de Tarragona, molt poca cosa, a la resta sol, i encara més calor. Estarem parlant de 30, 32, 34 graus de màxim a l'ombra a les comarques de Lleida. Per tant, ja ens podem calçar el cap de setmana si no tenim l'aigua a la vora. Torna la rutina amb ulleres noves. Aprofita la promoció de Garriga Òptics. Muntura més lents antireflexants per 69 euros i no et perdis res amb les teves noves ulleres. Garriga Òptics, des de 1888, al vostre servei. El Festival Inspira torna a omplir Ripoll aquest dissabte amb moltes propostes, pràcticament durant tot el dia, i també no només on la música és protagonista, sinó també ho són els valors. Un dels grups que ja el coneix, que l'ha tastat i que fins i tot ha arribat a patir les inclemències meteorològiques de la tardor, sembla que aquest no serà el problema d'aquest any, és el Festival del Pot Petit. Ens acompanya avui en Siddhartha Vargas, una de les ànimes d'aquest projecte musical on interpreta en Pau, en aquesta iniciativa. Gràcies per estar amb nosaltres, Siddhartha. En primer lloc, vosaltres ja esteu des del 2009. No sé si dir que és el sector de la música infantil o per familiar més ha canviat en aquest temps. El sector, com a sector, et refereixes? Com a sector sí que ha evolucionat molt, perquè abans el que ens trobàvem sempre a les places i des d'on vam néixer nosaltres també era el típic a la plaça, escenari petit, si és que n'hi havia, i un cantautor o dues persones com a molt feien música per als 15-20 nens que venien a la festa. I això ha canviat 15 anys després, amb que ve molta gent en els concerts, sí. I això, alguna cosa hi teniu a dir, deixem-ho dir així, no? Alguna feina heu fet vosaltres perquè es canviï fins i tot la concepció que té el sector de la música del vostre sector. Jo crec que és una feina de sector en general, o sigui, som molts grups, molts companys i companyes que hem anat picant pedra, que hem anat fent molta feina per fer aquests petits canvis, que estem supercontents i orgullosos d'haver arribat i posicionat el que és la música familiar a on està ara, que precisament ens tenen en compte festivals, festes majors, a molts llocs. El que ha canviat en aquest procés que m'estàs explicant és que els nens també són protagonistes, que la mainada també l'han de tenir present i que es mereixen l'escenari gran de la festa major. Aquest és un canvi de concepció, potser, que explica aquesta revolució que ha patit? Doncs mira, crec que ho has explicat molt bé, perquè ens ha passat moltes vegades que hem anat ens havia passat moltes vegades que anàvem a festes majors, ja de pobles petits, ja no parlo de ciutats grans, sinó de pobles petits, que l'orquestra de la nit tocava a l'escenari i nosaltres tocàvem a peu de terra i dèiem per què no toquem en l'escenari que tenim aquí al costat, a la mateixa plaça? No, no, perquè això és per la nit. I pensàvem, ja, però el públic que ens ve a veure nosaltres, els nens i nenes, els pares i les mares, et mereixen veure un espectacle sobre un escenari on l'equip de so sigui l'adequat per l'espai aquest. Llavors, ha costat molt que fer pedagogia, precisament, però al final ens han donat com la raó, no, de que un espectacle així pot estar en el lloc que es mereix. Quan us adoneu, des del 2009 en ara, aneu camí dels 15 anys pràcticament, en quin moment us adoneu, no sé si la paraula èxit us agrada, però que s'escolta la cançó dels Pirates a pràcticament a tot arreu, que hi ha milions de visites ara al YouTube, hi ha un moment en què els fundadors dieu ostres, això, estem triomfant.
Jo crec que el detonant o el que ens fa fer aquest canvi precisament va ser quan vam decidir, vam treure el primer disc i després vam decidir fer uns vídeos perquè teníem ganes de que hi hagués un contingut audiovisual atractiu pels nens i nenes de Catalunya també, i vam fer uns vídeos però perquè ens venia de gust fer-ho i això. Què va passar? Que vam anar a picar les portes de totes les cases de Catalunya. Abans som de l'Empordà i vam fer Empordà, comarques de Girona, havíem fet alguna actuació a Barcelona, però el fet de fer els vídeos vam arribar a moltes cases, a moltes escoles treballaven les cançons, i això va fer que a partir de llavors ens trobéssim d'escoles de Lleida, de la Vall d'Aran, de Tarragona, vam obrir territori gràcies a això. Jo crec que els vídeos van ser com el detonant. Després, tot bé acompanyat de fer les coses bé i de fer-les amb el cor i amb molta feina darrere. I de la família anar creixent, d'anar traient discos, porteu més de 1.000 concerts. No sé, pràcticament no sé, deia que no sé si compraríeu l'expressió d'èxit, però és veritat que és un dels grups que omple. Com es viu això d'estar tant de temps? Perquè sempre diuen que això són modes i que van canviar, però vosaltres us quedeu aquí. Vull dir, la generació de nens que us van començar a escoltar ja són una mica granadets. L'altre dia ho calculava i els primers nens i nenes que ens venien a veure, que en aquell cas tenien 6, 7 anys, podrien arribar a ser pares i mares ja, perquè en fa 15 que estem tocant, per tant, 15, 7, 20 i tants, vull dir que penso que hem fet ja, hem passat una generació. I era com, oh, que fort, no? I el que deies és important, perquè vam començar seguint tots, l'Helena i jo, i de sobte després vam ampliar 4 a la banda, vam ampliar 6, vam ampliar 8, ara estem anant amb una formació de 9 músics i 3 tècnics, i clar, és molt divertit i és molt maco de fer veure que els nens i nenes vegin altres instrumentacions que no pas guitarra i bateria i ja està, sinó que hi ha violins, hi ha secció de vents, hi ha el bat, vull dir que està bé, que és molt enriquidor. I a banda de la música hi ha el factor de les lletres i també la llengua de les lletres, perquè durant molt de temps pràcticament era l'únic contingut en català que s'escoltaven a moltes cases, a molts nens petits que us volien a vosaltres. No sé si has tingut aquesta sensació d'estar una mica sols fent continguts en català. No sé si sols, perquè diria que abans que nosaltres la Damaris ja tenia molt de contingut audiovisual també, els Rigi per Xics també havien fet coses, per això et deia que era com més una qüestió de sector, de 4 o 5 grups que van fer com molta empenta per fer això, i ara tot de companyies o de grups que estan començant o que fa temps que estan dintre el panorama, estem fent com molt fort això, i el que sí que m'agrada molt és que moltes famílies ens ho fan saber, és a dir, és que gràcies a vosaltres parlem a casa en català, o gràcies per fer aquest contingut així, o que cuideu tant la llengua, perquè és el que escolten els nens i nenes cada vegada més. Vull dir, la nova televisió és les xarxes el que tu pots triar, no? Els nens són i la mainada, els nens i nenes són el públic més exigent, no ho sé, perquè si els fas por, ploren. Si s'avorreixen, badallen. Si els hi agrada, els hi agrada. No sé, no tenen tant filtre com els adults, potser, no? Vull dir que si no els hi fas passar bé, jo crec que des de l'escenari es pot notar, això. Des de l'escenari es nota tot i es veu tot. I si un nen està cansat perquè no vol veure més aquest espectacle, s'agafa, s'aixeca i se'n va al parc del costat, no? Tenim la sort que agrada, que intentem fer les coses que siguin atractives tant pels nens i les nenes, però també com els pares, les mares, com els adults en general, que els aporten, perquè el nen no ve sol als nostres espectacles. Per tant, sempre tenim en compte qui els acompanya i de fer música interactiva per ells, fer comentaris, acudits, que només pillin com els adults, per fer-los entrar també dintre l'espectacle i que vulguin repetir. Com dèiem abans, el Festival Inspira ja el coneixia, que hi ha vingut a actuar en diferents ocasions, i abans dèiem que potser els grups de música familiar teniu l'escenari petit o directament ni escenari. Aquí alguna mica el que busca el festival és que persones de mobilitat reduïda, amb diferents capacitats, també tinguin el mateix accés als festivals. Vosaltres, que volteu molt, es descuida aquesta part en els festivals de garantir que tothom s'ho pugui passar igual de bé? Està descuidada des de fa molt de temps, és cert. I és veritat que cada vegada més s'estan fent petites coses, però a vegades aquestes petites coses no n'hi ha prou. O sigui, abans en els concerts, tant de familiars com d'adults, si anaves amb cadira de rodes, amb mobilitat reduïda,
no tenies un espai per poder veure el concert bé. En canvi, ara, no sé si és perquè és per llei, sempre hi ha un espai un mica més elevat o un espai reservat per fer-ho. Però hi ha moltes més limitacions o moltes més capacitats que haurien d'estar vistes. En aquest cas, en el cas de l'Inspira, hi ha la gent d'un bucle que fa també que sigui accessible gràcies a la gent que no hi sent, amb l'implant coclear pugui sentir-ho, i a més van amb unes motxilles vibratòries que fan que notin més el concert, que trobo que és una gent que està treballant molt bé i que s'hauria de tenir més en compte. A partir d'ara vosaltres aneu treballant, feu molts concerts, ara dèiem aquestes xifres que teniu, també teniu 5 discos, us ho passeu millor sobre l'escenari o a l'espai de gravació? Sens dubte sobre l'escenari. Bueno, per part meva, si preguntéssim a altra gent de la banda, podria haver altres opinions. Però jo crec que quan estàs en el moment de creació, de gravació, del que sigui, estàs focalitzat en una cosa i ja està, en aquell producte que estàs creant, que li estàs donant molt de carinyo i molt d'amor, eh? Però quan veus com reacciona això la gent en el concert i veus que somriuen o que ballen o que canten o que s'emocionen o que ploren, per mi és el més maco d'aquesta agrupació, veure la reacció de la gent a una cosa que has fet tu. I no sé si quan en Pau baixa de l'escenari i torna a ser en Siddhartha, i en Siddhartha se'n va al supermercat, et reconeixen? Pateixes la fama en aquest sentit o no? Sí, no és patir, és viure-la i és molt divertit, eh? Perquè, però sí, en Siddhartha, que sí, tant al supermercat, un restaurant, a mi mateix m'ha passat, o anant per la carretera, estàs per la carretera i com que tinc la furgoneta rotulada, passen pel costat, et miren i fan ets tu! I et saluden, saps? O fan alguna foto anant amb cotxe i penso adéu, adéu. Però és divertit. És una manera també que t'expliquin les anècdotes aquestes de, doncs mira, el Xumet, el nostre fill, te'l va donar quan tenia 3 anys i gràcies a aquell dia no va plorar amb això. O històries que t'expliquen que anem a l'hospital i gràcies a la vostra música es va tranquil, es relaxa i es deixa fer. I algun pare no us ha dit que està fart d'escoltar el cotxe la cançó dels Pirates, potser? Mira, ens ho han dit algun parit, però saps què ens diuen més? Que deixen els nens i les nenes a l'escola i se'n van a treballar i quan arriben a la feina pensen porto mitja hora escoltant el pot petit i no tinc cap nena darrere, no? Vull dir que alguna cosa hi ha amb la música que t'agrada si les lletres són diferents també i que enganxa. I ara quins plans teniu? Ara dèiem que aquest dissabte us tenim aquí a Ripoll amb el Festival Inspira. Què més bé? No sé si la tardor, hivern, baixa més l'activitat de concerts. Teniu feina tot l'any? Toca anar a gravar un altre disc? Què bé ara? Jo crec que una miqueta tot. O sigui, ara així com a novetat i que estem molt emocionats també, el dissabte estem a l'Inspira, però el diumenge estem organitzant una jornada amb la gent de temporada alta del Festival d'aquí de Girona, que és una jornada plena d'activitats i on un dels concerts que fem és amb una Black Music, amb la Black Music Big Band, que són 27 persones sobre l'escenari, que sona molt bé, molt espectacular, i a més aquesta jornada de diumenge hi ha circ, hi ha dansa, hi ha DJs, hi ha jocs, vull dir que està molt bé. I de cares a més enllà, no parem fins al finals de gener, mitjans de gener, perquè estem a Barcelona, al Victòria, fent temporada, i després sí que ens agafem un període de peron per crear noves coses, nou espectacle, nou CD, noves cançons. Estem aquí. Doncs celebrem que una part d'aquesta gent de tan atrafegada pugui passar per aquí a Ripoll i que sigui aquest dissabte un gran èxit. Siddhartha Vargas, moltes gràcies i molta sort. A vosaltres, un gran dissabte. Nosaltres ho deixem aquí. Els deixem ara amb la resta de la programació de Televisió del Ripollès. Bona nit. Perfecte.